Bon dia, patinaires. Aquí davant podem veure l'hotel City Saler, on ens allotjarem al Campionat d'Espanya de patí a vela que es preveu per finals d'agost a València. Hola, estem així a l'hotel City Saler, que serà el centre de la regata del 606 campionat de patí a vela, que es celebrarà així a València. És un hotel, com vegeu, de 5 estreles. És un hotel que pense que acollirà molt bé a tots els participants en aquesta regata d'enguany i crec que està tot perfecte per a que siga un campionat per a que tota la gent gaudim de les platges de València i dels vents de València. Més, el tenim ben bé davant de la platja, oi? Els tenim a 50 metres de la platja. Unes condicions privilegiades. Totes les habitacions donen a la platja. Fem un recorregut per les instal·lacions d'aquest hotel on s'allotjaran tots els patinaires que decideixin participar en aquest campionat d'Espanya. Ara estem a punt de veure la piscina, que té tota la pinta de ser molt impressionant. Aquí la tenim. Arribem a la zona de la piscina climatitzada. Ja us dic que aquí fa una calor insuportable. Sala de gimnàs. Atenció al raspallador de sabates. Aquí tenim la botiga de l'hotel. Tenim aquí davant un parc per nens petits i al fons també una piscina per nens. Aquí darrere hi ha unes instal·lacions per jugar a tennis. També hi ha instal·lacions per jugar a golf. Mira, per així tenim tot el que seria el jardí de l'hotel, que està vora la platja. Com podeu veure, no sé si en les imatges es veu que la platja la tenim a 50 metres. Ho veiem una mica, sí, ben bé aquí davant ho tenim. Perfecte. I després així al costat tenim la zona on després per la vesprà, quan ja s'acaben les regates, tindrem així aquesta zona aixina de la terrassa d'estiu per a fer així la gent prenent-se una copeta. I em sembla que tindrem preus especials pels regatistes, oi? Això és el que volia dir, que l'hotel farà preus especials per als regatistes que això que oferirà per estar després de tota la regata, tindrà així un moment de tranquil·litat i de relax, no? Després de la regata.